Continua cantant i n'hi ha d'altres que decideixen fer una aturada. La banda de rock Cerverina, Aneguets, se separa. És una aturada indefinida, però en Pep, en Paco i en José Juan no descarten tornar a tocar plegats en un futur. Passen així un punt i final a quasi 20 anys de música. Asseguren que aquest adéu no és fruit d'un esgotament de creativitat i que no han deixat de passar-ho bé en cap moment. Un anunci que arriba de la mà del seu darrer treball, del fil d'Ariadna. Aneguets no sap encara si diran adéu als seus seguidors damunt de l'escenari amb un concert, però de moment tenen una cita amb ells dimecres de la setmana que ve per firmar discos. Serà a les 6 del capvespre a la tenda Xocolat de la ciutat de Palma. És una decisió que prenem també com diu en José Juan, en gratitud, i amb molta calma i serenor, molt meditada. I bé, m'han anat molt orgullosos de lo que hem aconseguit. El darrer treball recueix una mica el nostre bagatge. No hemos dejado de disfrutar en ningún momento. Sí. Nos gusta igual que al principio salir a tocar. Tenemos los mismos nervios. El otro día, antes de salir al teatro principal, nosotros sí que sabíamos lo que significaba ese concierto, pero salíamos, vamos, a tope como siempre. Uns que se'n van i d'altres que tornes. Avui migdia s'ha presentat la tercera edició